Doncs Entre Barris és un col·lectiu, una xarxa de col·lectius de barri, i avui ens hem juntat un poc per a tractar el tema de l'habitatge des de diferents àmbits, no? Tractar d'una banda el model de ciutat, d'una altra banda el turisme, l'habitatge, i en un altre grup de treball treballaran el tema de les afectades per aquest tema, no? Una de les qüestions fonamentals que hem tractat és la visió feminista de la ciutat i del territori. També tenim una urgència ecològica que incorporar a totes les nostres mirades, o la qüestió de la diversitat, la interdependència, el desenvolupament de la vida comunitària i tot el que suposa això a nivell de barri i a nivell de territori, intentant articular per una banda espais educatius, moviments socials i una visió més global de com estan interactuant, com són sempre processos, generalitzats, encara que s'hagin de veure a nivell local. I no és el mateix parlar des de Llíria, Orriols o el centre de la ciutat. Són problemàtiques que estan exigint molt que tinguem una mirada plural. Que respecte al turisme a la ciutat de València, hem analitzat en la taula les diferents conseqüències i causes que provoca aquest turisme. Quins models serien més eficients per al manteniment de la cultura popular i el menor impacte sobre la població, i generar un discurs i definir què és per a nosaltres turisme sostenible. Un altre dels aspectes que hem parlat de les conseqüències del turisme és l'impacte ambiental que provoca. És en la destrucció dels espais agrícoles i espais naturals, per la construcció de nous habitatges, per l'especulació. Quines són els eixos de desigualtat que afecten a les problemàtiques d'habitatge, quins són els agents que provoquen les causes de les crisis d'habitatge o la crisi d'habitatge, que és per a nosaltres el dret a l'habitatge dins d'un marc de dret a la ciutat, i per suposat la hipermercantilització que té l'habitatge com una mercaderia en lloc d'un bé d'ús. Una diagnosi de la tipologia de les persones afectades per les expulsions als diferents barris i del context social de cada barri. Després hem fet un debat molt interessant sobre assistencialisme versus comunitat en lluita. Una família s'adreça que estigui patint un procés d'expulsió del barri quan arriba a nosaltres, i un poc tots els passos a seguir en funció també del tipus d'expulsió, que també hem dit que hi ha molt diverses i diferents. Si des d'Entre Barris i des dels barris haurien de començar a apostar per alternatives habitacionals materials, concretes. Realment en els últims 2 anys hi ha hagut un increment molt gran, i per tant volíem que la nostra lluita arribara a aquesta gent que està sent expulsada, acollir-les i treballar juntes amb elles.